Bona tarda, diputat. Bona tarda. Benvingut, moltes gràcies per atendre'ns aquí en aquesta diada inaugural de l'EVA Festival amb veu alta. Com sentes que et presenta ara? Com es presenta per tu? Home, jo crec que molt bé. És un festival ja consolidat, ja porta uns anys fent-se, s'ha extès cada vegada més a territori, cada vegada més a diferents demarcacions, no solament a la nostra, sinó a l'Osona també i al Tarragona, però sí que és el primer any que és dedicat com a estratègic, no? I aquest segell l'he posat jo, perquè penso que hi ha una sèrie de festivals que s'han de distingir dels altres, perquè tenen una qualitat excel·lent i perquè compleixen una funció que els altres no tenen, no? Per exemple, el Festival de Sitges de la Marcació, el Festival de curtmetratges de Badalona, el també de Badalona, el de l'Ixant, que és el de Màgia, també així fins a 15 o 20, però vull dir el de Jazz de Terrassa, etc, el TNT de Terrassa de teatre, en veu altres petits camaleons de Sant Cugat, és a dir, fins a uns 20 aproximadament, que són referents a la demarcació d'excel·lència en el seu àmbit. I en aquest àmbit, precisament, en aquest aspecte, doncs en veu alta és el de tradició oral per excel·lència. En aquest sentit també suposo que un orgull o unes ganes més especials també treballar per la Diputació, per un festival que, com hem comentat abans, s'ha obert a 14 municipis durant 10 dies i que, per tant, és un element diferencial de no és només crear xarxa, sinó ser xarxa, no? Exacte. O sigui, hi ha un format nou, que és de festivals multimunicipals, o sigui que es desenvolupa a diversos municipis a la vegada, i aquest és un. D'estratègic potser en tenim aquest i un altre que compleixen la doble funció. Per altres festivals semblants estem intentant que dintre la demarcació de Barcelona festivals que succeeixen només a Barcelona es puguin traslladar a territori fent-ho simultàniament o consecutivament. Per exemple, festivals a comarques, per exemple. Sí, en algunes sales de cinema es va també col·laborant i sumant-se al festival. Ha sigut, crec que una novetat a la Diputació. És l'empremta de la Diputació, podríem dir? Jo crec que és l'empremta una mica del meu mandat dins dels recursos que em donen, perquè lògicament sempre intentem esgarrapar, no? Hi ha coses que abans no estaven potser massa diferenciades, com el cinema, com la literatura, com la ciència, i jo, la ciència també, que jo crec que és molt important, doncs que l'he complementat i consolidat els programes que hi havia, molts d'ells boníssims. En aquest aspecte, fa pocs dies vas estar també aquí al Penedès, amb l'Institut d'Estudis Penedesencs. Així, a bote pronto, si haguessis de posar-nos nota al patrimoni material i material d'aquí de les comarques del Penedès, com estem de nota? Bé, de fet, els Estudis Penedesencs és el primer format que es farà d'aquests estudis profunds, en profunditat, sobre una vegueria, no? Que és la vegueria del Penedès, és la primera que estem fent el patrimoni immaterial, la primera. Les altres dues es faran després. Però, clar, jo també vaig viure aquí un temps a Mediona, en una casa que hi vaig, diguéssim, enterrar totes les meves il·lusions i les ganes d'una masia i tot això, i aleshores jo crec... Ara toca terra, aleshores. Jo crec que és una zona important, maca, d'un paisatge fantàstic, que a més té uns jaciments arqueològics patrimonials brutals. Per descobrir molts encara. Que es menja molt bé. Uns per descobrir... I es veu molt bé. No, per descobrir n'hi ha molts encara. No, sí. Hi ha llocs que es presumeix que hi haurà, com a Subirats o això, però n'hi ha molts. Realment és un parc important a nivell arqueològic. Però a més, crec que té un paisatge tan dolç, que és el de les vinyes, i tot això que farà que moltíssima gent que ara viu a la gran metròpoli es anirà desplaçant cap aquí, sempre i quan tingui els avantatges del segle, que són internet, fibra òptica, etc. Bueno, i que de moment es va modernitzant com tot. Si em permets, tornem al festival, a l'EVA, que és el que ens ha plegat aquí. Imagino que per un actor, el poder haver estat aquí homenatjant el que és la paraula viva, deu també ser quelcom especial, oi? Sí, home, lògicament. Vull dir, la paraula viva, la tradició oral, perquè, clar, paraula viva hi ha en molts aspectes, no? La cançó també és paraula. Al festival també en tenim de cançó, no? La poesia és paraula, el teatre és paraula, no? Però aquest concretament és tradició oral, dita i de llegendes i contes, i això és un format que actualment, modernament parlant, és aquest club de la comèdia startup, que és una
una dels subgèneres d'aquest gènere, diguéssim, gran, que seria la paraula tradició oral, però aquest no el tenim. No, i aquesta reivindicació també, doncs, una miqueta de recuperar, no?, aquestes tradicions. Sí, perquè també hi ha un treball anterior, que és el de recuperar les tradicions orals i de la manera en què es fa. I és curiosament perquè hi ha molts pobles, no me'n recordo quin és, però sé que vaig parlar amb l'alcalde i ell estava encantat de fer un cop a l'any. No, d'un cop a l'any ell era un dels que havia de respondre en vers a la gent del poble que, entre cometes, doncs el criticava. El criticava en vers... Una bona sàtira, doncs. No, el criticava en vers i ell havia de contestar en vers. Jo li vaig dir, però això és molt difícil. Un repte. Diu, no, però m'encanta, estic encantat. No me'n recordo quin alcalde era, ara en aquest moment. No sé si ho veurem mai en un ple. I això és una de les grans tradicions orals, no? La possibilitat de que precisament algú tingui aquesta tradició i a més li agradi i en sàpiga de contestar. Escolta, esperem que en gaudeixis. Nosaltres anem a passejar-nos una miqueta per aquí. I moltes gràcies, molt agraïda. I bona tarda. Ves practicant això de contestar en vers. Ens veiem a la propera. Gràcies. Veiem que comença a haver-hi... A punt de començar amb el primer espectacle. I ens estem acostant cap aquí. Hi ha la directora, la directora de l'EVA. Bona tarda, com estem? La Poma caminant. Com estem, Jordina? Estem molt bé, estem aquí, preparats ja. Tot just heu acabat l'acte inaugural. Com es presenta tot plegat? Es presenta bé, sempre es presenta bé l'EVA, ja només amb el fet d'arrencada i poder anar guarnint les coses amb les pomes, les pomeres i amb el desig que ja s'hi posa, ja només amb això ja comencem. I ara és allò arrencar la gent i els 10 dies. Ara que em deies de les pomes, el cartell d'aquest any. Què? Quina mena de tentació s'amaga amb aquest cor envoltat de pomes. La meva visió de tot plegat és que, o sigui, al cor anem a dins, però no anem a dins d'una manera molt intel·lectual, sinó que anem a dins d'una manera molt visceral, una manera com a molt més interna, molt més de desig i de sensació que no pas de això és bo, això convé, no? Per tant, anàvem a buscar al cor allò que sagni, que surti de la base, i per tant des de dins, i aquest era el tema, directament. I hem arrencat amb el diputat, amb l'acte institucional, diguéssim. Ara tindrem aquí ja el primer espectacle, i a més arrenca tot el programari ja demà en seu aquí a Sant Sadurní i a partir de dilluns 14 municipis més, oi? Exacte, sí. 13 municipis més. Sembla que són un total de 18 espectacles diferents a Sant Sadurní en 3 dies. Comencem avui, demà tenim cementiri, tenim a 3 bandes, per tant, són com a nivell d'espais estratègics, tots són molt diferents. I el dilluns comencem a nivell comarcal. Total són 44 actes, 10 dies, bàsicament tot per adults. Hi ha bastants familiars, també a Sant Sadurní cada dia a la tarda farem familiars, i tenim l'EVA 354. L'EVA 354 és el... Que és aquest projecte voluntariat, que sí que explica'ns què és. Això és un voluntariat lector que, de fet, fa 3 anys que funciona pel Penedès i anem a llegir de manera contínua a residències, que és els hàbits a domicilis particulars. Durant tot l'any. Tenim grups que anem formant contínuament de voluntaris. I dins el marc de l'EVA el que fem és aglutinar tots aquests espais on anem sempre ja, setmanal o quinzenalment, i fer extras especials de l'EVA, i no només perquè llegeixin els voluntaris, sinó perquè pugui llegir tothom qui en tingui ganes. En aquest aspecte ara parlaves de diferents espais, pels espais, les localitzacions de les diferents actuacions, oi? Sí, el tema que busquem que per fer cultura, per generar espectacles, no necessitem un espai escènic pròpiament un espai que ja està pensat estrictament per fer això, sinó que qualsevol espai és susceptible de ser un espai escènic. Per això podem anar al cementiri, o criptes, o cases nobles, o fonts, al mig de la muntanya, o fer una passejada per arribar fins a una cova, ens asseiem tots sobre la pedra de la cova i allà fem l'espectacle. Per tant, tot. El tema tècnic, per exemple, és un tema absolutament secundari dins l'EVA. No volem que un espectacle ens pugui supeditar, fer-se o no fer-se per la qüestió tècnica. Si ha de venir una persona sola i ho pot fer sense equipament tècnic, ho farà sense. Si per espai requereix un micro. Però si hem de mantenir una gran infraestructura per aquella persona, no és aquesta l'essència. En aquest aspecte, enguany, hi ha alguna localització, alguns espais que creieu
que són nous o que sigui per primera vegada que s'hi fa alguna activitat? Mira, ens estrenem, el cementiri Sant Sadurní és el segon any que ho fem ja. Ens estrenem per això al cementiri de Sant Pere de Riudebitlles. Ens anem al casal dels Marquesos de Lió, també, de Sant Pere de Riudebitlles, que també l'han acabat de reformar. Ens anem a l'ermita de Sant Joan de Lledó, cap a la zona de Sant Martí Sarroca, enmig de les vinyes. Clar, aquí també s'hi ha d'accedir a peu i és allò i amb la calma, no em vinguis amb presses ni vulguis anar amb el cotxe fins a la porta. Diguem la veritat, si hi ha algú que vol veure tot l'EVA, ho pot fer? No. No, ni jo no podré veure tot. S'ha d'escollir. S'ha de triar. Sí, però la vida és això, és eleccions, Si no estàs disposat a perdre no guanyaràs res. Jo crec que és el moment de comentar-li a tothom a on es poden trobar aquests programes per consultar la cartellera, suposo les oficines municipals de tots els municipis. Oficines municipals dels municipis participants i jo diria sobretot a la pàgina web que us podeu descarregar el programa i allà hi és tot, dia per dia, i anar mirant. I cadascú faci el seu menú, la poma a la mida, no? Sí, la poma a la mida, mira. La poma a la mida. I escolta, parlàvem també del tipus d'activitats que s'hi fa. Molta gent que desconegui el festival l'EVA en veu alta, poder li costa imaginar, bueno, què és ara ens parlava el diputat, el tema de tradició popular, diguéssim, tradició oral, hi ha poesia, hi ha música, o sigui, hi ha la veu pràcticament en totes les seves vessants. Sí, o sigui, el pal de paller és la veu. I també el pal de paller també és el contingut, perquè hi ha molts espectacles de text i el que volem és, a part del personatge que ens vingui a exposar aquest text, també els continguts, no que siguin qualsevol cosa. En aquest aspecte hi ha molts homenatges aquest any, diversos. No sé si t'atreviries a poder-ne seleccionar algun, de dir, mira, especialment aquest, perquè jo n'he vist que com a mínim hi havia 5 o 7. Mira, a nivell de literatura... D'autors, de literatura parlo. Jo recomano Jesús Moncada, per la qüestió territorial, per la idiosincràsia del territori que tenen, a més per la qüestió de llenguatge, que és preciosista, tot el tema del Jesús Moncada amb la companyia Mea Culpa. Tenim Bertolt Brecht, ostres... Virginia Woolf també, no? Virginia Woolf, també la tenim el dilluns, Bertolt Brecht el tenim com a cluenda, el diumenge dia 11. Tenim... Ves que en diré més, que ara em deixaràs així... Para, talla un moment. No, n'hi ha. Jo per això recomano veure el programa, perquè a més, mica en mica així es pot anar desvetllant, i és cert que una agafa el programa des de la primera pàgina i diu i això també, i ha de demanar-se vacances a casa, a la feina... Home, són 10 dies, sí, són bastants dies, això sí que és veritat. Digue'm una mica més abans de l'espectacle que estarà a punt de començar, i així ja els deixarem amb ell. Mira, Mirabel, música occitana, hem fet un pacte amb el COC, que és el Centre d'Agermanament Occitano-Català, perquè pensem que hem de portar també part de la nostra cultura que està fora del que és el país territorial, poder-la portar, apropar, perquè tenim moltes qüestions en comú, i per tant, doncs, mira, ara just comencen Mirabel per ballar, és de danses, tot això, per tant, convidem a la gent a la plaça i a l'ataque. Moltes gràcies, bona tarda, adéu. Tota la noit canto sa cançó, se canto que cante, canto pas per Déu, canto per ma mio, és el duende Déu. Aquellos montaños que tan altos son, m'empachón de ver más amor del son. Se canto que cante, canto pas per Déu, canto per ma mio, que és el duende Déu. Baixat-vos muntanyos, planuts l'Eva,